Benvinguts a una nova edició del programa Busquem Respostes a Vallès Oriental Televisió. Avui parlarem de pastors i de pastores, del seu paper al planeta, de com està el sector, de per què és necessari, i ho farem amb dues persones que coneixen perfectament aquest tema. Han estat convidats per la Magrana Vallesana per presentar el documental Pastors-Pastores en Resistència, que explica la història d'una pastora i de 3 pastors que lluiten per conservar aquest ofici ancestral malgrat els impediments socials, econòmics, malgrat la burocràcia i malgrat totes les dificultats que es troben. Després de l'emissió del documental, al restaurant Anònims es farà un col·loqui sobre aquest tema. Avui al Busquem Respostes, Paula Escribano i Fran Teixidor. Paula Escribano i Fran Teixidor, benvinguts. Gràcies per estar al Busquem Respostes, per haver vingut abans d'anar cap a l'Anònims a fer aquesta presentació de documental i de xerrada. Bé, el documental Pastors, Pastores, entenc, perquè hi ha aquesta X en resistència. De què ens parla aquest documental, Paula? Pues el documental cuenta la historia de 3 pastores y una pastora. Es un documental etnográfico, entonces pues a través de la cámara intenta como relatar lo que es el día a día, la cotidianidad, las problemáticas que tienen estos pastores y pastoras en el desarrollo de su trabajo. Entonces está dividido como en diferentes bloques. Uno es qué significa ser pastor, ser pastora para estas personas, cómo viven el oficio, por qué han decidido ser pastores y pastoras, ¿no?, en el entorno y el contexto que tenemos en Cataluña. Y luego qué problemáticas se enfrentan, tanto pues económicas a la hora de vender sus productos, como políticas con las regulaciones, ¿no?, si es fácil o no es fácil este oficio de pastor, y luego pues muestra un poco a través de imágenes lo que es su cotidianidad, cómo lo hacen, qué diferencias hay entre pues cada una de las formas, ¿no?, de ser pastor y pastora. Fran, tu ets pastor. Sí. Què significa ser pastor? Bueno, ser pastor al final és portar els animals a menjar fora, a buscar el menjar pels animals, no? Al final aquesta és la base de la feina, de buscar el millor menjar, el més òptim, perquè els animals puguin produir llet, per exemple, en el meu cas. Quina és la realitat per això de les persones que us dediqueu a això? La realitat és que és un ofici que o el fas perquè t'agrada molt o econòmicament les hores que fem qualsevol de nosaltres en un bar o en qualsevol altre ofici guanyaríem moltíssim més. O sigui, la realitat és que econòmicament és molt fluix i físicament és molt dur. Al dia a dia poden ser unes 12-14 hores de treball i si no et juntes amb algú, jo he estat més de 10 anys sol tots els dies. El dia que van néixer les meves filles jo vaig haver de treballar, vaig poder-me escapar un ratet, però després vaig haver de tornar un altre cop a pasturar, no? I és una feina que no té cap treua, ni si estàs malalt, als animals és igual, no? Llavors és una feina que ara mateix només la fa a qui li agrada molt això, no? Estar a l'aire lliure, disfrutar de la naturalesa i tal, però no la fa una persona per dedicar-s'hi econòmicament perquè això no funciona molt bé. No? Ens deies que és un documental etnogràfic, tu ets antropòloga. Des d'aquest punt de vista etnogràfic, com diries que és la realitat actual dels pastors i pastores, diguéssim, no comparant, però sí mirant el que havien sigut i el que són, no? Això que ens deia el Frank, que econòmicament és molt dur. Abans hi havia menys opcions i ja se sabia que el que es dedicava al camp o als animals, doncs 365 dies de l'any, 24 hores al dia, no? Però clar, ara hi ha altres opcions, no? Aleshores, dins d'aquesta societat, ¿cómo los ubicas tú? ¿Me explico? Claro, yo creo que hay diferentes formas, ¿no?, de ser pastor y pastora y depende con quién hables, ¿no? No hay una voz única, sino como que yo creo que encontraríamos como diferentes perfiles, ¿no?, que se dedican al pastoreo. Tampoco es lo mismo el pastoreo de cabras, de ovejas, de vacas, de caballos, ¿no? Depende incluso de abejas, que también, ¿no?, se denomina pastors. Sí, también es diuen pastors. Y entonces depende del número de cabezas que tengas y el tipo de animales que tengas, ¿no?, puedes gestionarlo de diferentes formas, ¿no? En extensivo, por ejemplo, como hace Fran, o semi-extensivo, ¿no? Hay diferentes formas de pastorear. Es cierto que si miramos históricamente ha habido grandes cambios, ¿no?, grandes cambios agrarios, por ejemplo, si nos centramos en Cataluña, ¿no?, a nivel de políticas públicas, a nivel de políticas económicas, ¿no?, toda la industrialización desde que España, por ejemplo, entró en la Unión Europea con los temas de la PAC, ¿no?, las regulaciones. Por ejemplo, una cosa que
es interesante de investigar hoy en día es todas estas regulaciones a las que están sometidos los pastores y pastoras. Hay un colectivo que se llama Ramaderas de Cataluña, que acaba de presentar un informe que se llama Foc als papels, Fuego a los papeles, y que han hecho un estudio bastante determinado y como muy específico de qué regulaciones tienen que cumplir los pastores y pastoras para ser, ¿no?, para hacer su oficio, y también, por ejemplo, si quieren hacer queso, ¿no?, o quieren como vender productos derivados. Y lo que vemos es que en la actualidad, con la sobreregulación del sector, hay muchas problemáticas como para que alguien, con lo que comentaba Fran, haga un oficio que ya de por sí, si no tienes subvenciones económicamente, no es tan fácil, ¿no?, de sostener con toda la carga de trabajo y todo lo que supone, con además esta sobreregulación que a veces les expone incluso a las generaciones más mayores, ¿no?, como a sistemas burocráticos de los que pues tampoco tienen tanto conocimiento. Podríem dir que ser pastor avui en dia és una mica revolucionari? Depèn de per què sí, depèn de per què sí, no? Jo crec que hi ha algunes coses que al final és una acció molt directa, no?, de que avui en dia tot el consum ve d'altra banda del món, de que tot el consum, la majoria del consum que tenim avui en dia, el que causa és més aviat destrucció, no? I ser pastor avui en dia el que fa és regenerar les terres, millorar la biodiversitat, i llavors en aquest sentit sí, en aquest sentit és molt revolucionari. Sí. I això que ens explicava ara la Paula, que em fa pensar una mica en les reivindicacions dels pagesos de les últimes protestes, que també es queixaven d'aquest excés de burocràcia i aquest excés de regulació, no? Vindria a ser una situació una mica semblant, la vostra? Sí, completament. Tots els pagesos, pastors, estem en la mateixa situació. És una situació que avui en dia, si tu muntes qualsevol tipus de negoci, és increïblement difícil, no? Qualsevol tipus de negoci és superdifícil, doncs els animals és molt més. Per què? Perquè no només estàs en un ajuntament, sinó que estàs en diferents, perquè et vas movent amb ajuntaments i tal. També treballes amb la Generalitat, perquè és el Departament d'Agricultura. I després, si vas a zones a pasturar, zones de parcs naturals, també estàs treballant amb la Diputació. Llavors, la quantitat de papers és molt més alta que... I no pots anar lliurement, diguéssim. Tu no pots agafar el teu ramat... Tu de què és el teu ramat? De cabres, has dit? De cabres. No pots anar on vulguis. No pots anar on vulguis, clar. Clar, nosaltres, per exemple, si trobem una finca que hi ha molt bon menjar i està abandonada, primer hem de trobar el propietari. O sigui, primer hem d'aconseguir el contacte del propietari. El propietari ens ha de fer un contracte, que el propietari es fiï de tu, que si et coneix de fa temps et fien i et fan un paper. Després anar als ajuntaments, activitats, parlar. Després a la Generalitat, i si és parc natural també a la Diputació. I cada cop que et mous a una zona que no has estat, tots aquests papers els has de fer. I és una quantitat... Però no sou tants, vull dir, no ens començarem a trobar ramats de cabres i ovelles aquí, pel Maresme i pel Vallès. Hi ha alguns, Estaria bé, però vull dir que sou pocs, no? Són molt pocs. I a part, clar, també teniu una funció mediambiental, val? Diguéssim que el pastoreig també és una de les formes de lluitar contra el canvi climàtic, no? Sí. Paula? Sí, de hecho muchos de los pastores y pastoras, ¿no?, con los que he podido hablar durante esta investigación, ¿no?, que el documental es como casi la parte final de un periodo de investigación, claro, lo que se dedican es incluso a esta gestión de bosques, ¿no?, que a veces, como es en el caso de Fran, están respaldados por el GRAF, por los bomberos del departamento del GRAF, ¿no?, para la prevención de incendio. Cuando están en franjas, ¿no?, que tienen peligro de incendio, muchas veces utilizan los rebaños para clarear el bosque, ¿no?, para intentar que, aunque se queme el bosque, esos incendios sean mucho menos agresivos. Aparte de esto, pues también se defiende la pastura extensiva como una forma de reintroducir, ¿no?, el CO2 otra vez en el suelo, de como ayudar a la biodiversidad, ¿no?, pues bueno, como una herramienta que està a favor, no?, de la biodiversitat. Estem parlant d'agricultura extensiva, podem clarificar el concepte perquè, com que la majoria de persones avui en dia som urbanites... Ramaderia. Perdona, ramaderia extensiva, i molts no coneixem aquest món. Quan parlem de ramaderia extensiva, de què estem parlant exactament? Ramaderia extensiva és aquella que els animals s'alimenten de l'exterior, simplement. Aquest és el punt com clau, no?, que avui en dia... El que té un ramat que pastura dins de casa, diguéssim, que no surt, que no pastura, que se li posa menjar, sigui el menjar que sigui, tant si és pinso com menjar natural, no és extensiva perquè no surt a l'exterior. Tu fixa totes les crítiques que hi ha avui en dia de la ramaderia, no? Sempre s'està dient, no, és que els animals gasten molta aigua, s'han de fer cultius pels animals. Doncs tot això l'extensiu no ho té. Una extensiu, nosaltres amb les pluges, per exemple, d'avui, nosaltres ens podem passar una setmana a tots els animals, 300 que tenim de cabres, que no veuen ni una gota d'aigua i fan llet cada dia, només perquè l'herba ja té aigua, o sigui,
poden passar dies que no consumeixen ni aigua, ni gra, ni res, no necessites res, només a l'exterior per poder funcionar. ¿Cuántos pastores hi ha avui en dia a Catalunya, ho sabeu? Esto es muy difícil, porque también hay pastores que quieren como coger este relevo generacional, que comienzan y al cabo de 1 o 2 años, con todas las... De hecho, no? Que tenemos Això anava. Quants n'hi ha i quants en podrien ser? Perquè, clar, si té tants beneficis i a més una manera de protegir també el territori, ens convé que n'hi hagin. Podrien haver-hi molts més segur, perquè aquí a Catalunya aproximadament el 70% del territori són boscos. Són boscos, i els boscos, si tu vols treure una producció, és aniquilar-los. Si tu dius, no, aquí volem fer una activitat social, o volem fer, jo què sé, una fàbrica de no sé què, o volem fer uns camps de no sé quantos, al final el que encaixen, aquest 70%, és els ramats. Els ramats encaixen superbé perquè d'això s'alimenten, d'aquests boscos. I és la majoria de superfície del nostre territori, tant a Catalunya com a tot Espanya. Perquè ara parlaves, territori, boscos, és veritat que el paisatge també ha canviat molt en els últims anys. Abans, moltes muntanyes eren muntanyes també de cultiu, que ara ja no. Això a vosaltres com us afecta? O sigui, a nosaltres, el nostre projecte, com l'estem muntat, a nosaltres ens va molt bé. Clar, a nosaltres ens va molt bé que camps s'hagin abandonat perquè tenim més llocs encara per anar, però clar, el nostre és que no... O sigui, és impossible amb els animals que tenim que ens acabem res de menjar, perquè és que és molt il·limitat ara mateix, no? Si hi haguéssim moltíssims, doncs seria una altra cosa, però ara amb els que som, o sigui, sobra, ens sobra. Penses que és una professió que s'hauria de reivindicar i des de les administracions i des de les institucions s'hauria de potenciar? Claro, aquí es que hay como un panorama que es complejo, ¿no? Porque no, o sea, por un lado está todo el contexto económico y esta competición, ¿no?, económica de mercados con otros tipos de carne barata que se produce de otra manera, ¿no?, y que cuando entra en el mercado pues no puede competir económicamente, ¿no?, pues con la carne de pastora muchas veces, aunque a veces también tiene un precio que nos sorprende, ¿no?, que tenemos como unos prejuicios sobre esta carne que pensamos que va a ser muy cara y luego no es cierto. La carn del pastoreig, vols dir, o el producte que surt del pastoreig, ¿no? Exacto, pero luego también hay todo un tema que desde la antropología se mira, que es cómo está valorado culturalmente el oficio de pastor. Y claro, dentro de los oficios no es un oficio que tenga mucho prestigio. Ahora no, pues con las nuevas generaciones intentando reivindicarlo y con todo el tema del cambio climático, cada vez hay como una mayor conciencia social de que es un oficio que sí, ¿no?, que en realidad vale la pena, pero claro, el desprestigio de lo que significa ser pastor de alguna manera, ¿no?, social, como ese lugar, ¿no?, Clara lo explica muy bien en el documental, dice, pastora, ¿no?, no tendría que tener ni dientes y tendría que vivir ermitaña, y dice, pues no, ahora el perfil de pastora también es este, ¿no?, una chica que ha estudiado en la universidad, que decide ser pastora, ¿no?, y que se forma, y que entonces, claro, eso también está afectando, ¿no?, o sea, cómo la sociedad valora, cómo apoya o no apoya a los pastores y qué lugar, claro. La Escuela de Pastores, por ejemplo, ¿no?, también está teniendo, de Cataluña, que está teniendo como un aumento de solicitudes y cada vez más jóvenes y no jóvenes, ¿no?, también gente de mediana edad quiere aprender el oficio de pastor i pastora. Tu has experimentat això? Jo, mira, aquest tema, sí, nosaltres quan vam començar farà quasi 15 anys, una mica menys, era com quan trobaves un propietari, era un parc natural, era cabres aquí, quin liu, no sé què, i era com tal. I ara jo no sé què està passant els últims anys, però o sigui, ens tracten quasi d'herois, o sigui, quan anem als llocs, els veïns surten, ens aplaudeix gent, o sigui, en sèrio? En sèrio, és espectacular, i ens truquen molts ajuntaments, molts propietaris, i a la gent sembla que, no sé, els últims anys, suposo que amb tot el tema dels incendis... Y el COVID. El COVID. El COVID ha jugado un papel muy a favor del prestigio, porque cuando todos estábamos encerrados en casa, los héroes, ¿no?, que, por así decirlo, las únicas personas que estaban allí, que estaban cuidando el paisaje, de hecho, ¿no?, a Fran le pasó que la gente se le acercaba y le decía que quería como aprender, ¿no?, como total, si él fuera como el que había sabido continuar con un estilo de vida, ¿no?, que pues era contrario a lo que había generado el COVID. Claro. La Generalitat té en marxa un pla estratègic per la ramaderia extensiva 2021-2030. No sé si... 2021-2030 i es fa en participació, etc. No sé si vosaltres el coneixeu, si heu participat, si tens alguna opinió en concret. Jo no sé exactament aquest pla estratègic com estaran. Sí que realment des de la Generalitat estan sortint ajudes que el que fan és que estan delimitant zones, per exemple, els bombers, que poden tenir perill d'incendi i que anirien bé també per extingir un foc,
I llavors si algú les pastura, doncs et paguen si les deixes realment pasturada i neta. Llavors sí que sembla que últimament la Generalitat està com amb ganes de que la gent surti amb els ramats més a fora en vez de quedar-se a dintre, no? I jo no sé exactament si és aquest pla estratègic, però sí que es veu que estàs notant canvis. A nivell social, com ens deia la Paula, i a nivell institucional també, no? Sembla que sí, poquet a poquet, institucional, sí que és veritat que seguim amb una quantitat de burocràcia molt alta i tal, però sí que és veritat que sembla que les ajudes que surten o que estan proposant són més cap a l'extensió. I el consum? És a dir, els catalans consumim producte d'aquest? Clar, la veritat és que un ramader d'entrada no pot vendre cap producte a cap particular. O sigui, jo no puc vendre-li a ningú particular. Llavors, jo tampoc sé si s'està consumint molt o no, perquè jo no tinc com un contacte directe mai amb el client. Jo sempre venc, per exemple, la llet a la formatgeria. Llavors, nosaltres la formatgeria sempre ens la comprem tota. Però sí que hi ha ramaders que tenen formatgeria pròpia. Sí que hi ha ramaders que tenen formatgeria pròpia. Aquests sí que la poden vendre. Aquests sí que la poden vendre. Si la processes, si la processes, la pots vendre. Si no la processes, no. Y en este sentido es interesante también porque el último proyecto que hemos hecho dentro de un grupo de estudios de reciprocidad que está en la Universidad de Barcelona, en el Departamento de Antropología, estábamos mirando qué ha pasado con el COVID, con todo esto. Y sí que vimos que durante el COVID hubo como un aumento de la demanda porque la gente quería cuidarse más la salud, ¿no? Y como que se valoraba mucho más, pero después del COVID y con también la crisis social y económica, se notó como una caída bastante en picada de la demanda de producto ecológico. Y ho atribueixes a la crisis, sobretot econòmica, ¿no? La crisis económica ha sido como uno de los factores, ¿no? Y luego también pues el que cuando abrieron los bares, ¿no? Y ya el cambio otra vez cultural de alguna manera pues ya nos lleva como a otros hábitos en los que quizá no se valora o no se tiene tanta consciencia en el día a día de la alimentació. Estem parlant molt de la realitat de Catalunya, aquest documental però viatja fora de Catalunya, l'esteu projectant també per a Espanya. De fet, el títol del documental, Pastores en resistència, hi ha un col·lectiu també a nivell espanyol, a nivell estatal, que es diu així, no? La realitat fora de Catalunya és similar, és diferent, depèn de la zona d'Espanya de la que parlem és d'una manera o d'una altra? Hay un contexto económico y social que podría ser más generalizado, ¿no? Que es la industrialización, ¿no? Y los sistemas agroalimentarios, con las grandes cadenas, también todo el tema del porcino, que no lo hemos hablado, pero la industria porcina también tiene un gran efecto en España, ¿no? En la distribución de tierras, ¿no? Por ejemplo, en el documental sale la historia de uno de los pastores que se ve obligado a irse de la finca en la que lleva 17 años pastoreando porque después del COVID la han puesto en venta y él no puede acceder a este precio y tiene mucho miedo de que la industria porcina que está todo alrededor de su zona sea la que compre estos territorios y vierta purines, por ejemplo, en las tierras que él lleva reconvirtiendo ecológico durante más de 16 años, ¿no? Entonces, sí que hay como un panorama de la agroindustria que puede ser generalizado, pero a nivel, por ejemplo, de políticas, en cada comunidad autónoma hay ciertas autonomías que hacen que sea diferente. Por ejemplo, cuando pasamos el documental en Extremadura, en Guadalajara, perdón, en algunos pueblos pequeños de Guadalajara, lo veían y había muchas cosas que no entendían y decían que se vengan para acá los pastores, que nosotros les damos... Pues porque allí no está, claro, no es lo mismo ser pastor alrededor de Barcelona, donde hay una presión por los territorios, ¿no? Una convivencia con el turismo muy grande, ¿no? Con muchas problemáticas de los ayuntamientos, por ejemplo, se ve en Collserola, ¿no? Con la gente que sale a pasear al perro, los ciclistas, está tensionado, por así decirlo, esta práctica del pastoreo con otros usos que en zonas donde todavía hay como una vida rural más activa y entonces hay menys densitat de població, suposo, ¿no? También, y una cosa que dice Fran muy bien, que se está perdiendo la cultura de la cabra, ¿no? Esta cultura, ¿no? Que él a veces cuenta de si pierdo una cabra y a lo mejor pasa alguien que es de ciudad, pues la coge y llama a la policía, en vez de espantármela y que vaya con el rebaño, ¿no? O me cogen al perro, como todo esto en otros territorios no se da porque la vida rural está como todavía, ¿no? Pues activa y en el día a día. Entonces, y las legislaciones también son diferentes. Por ejemplo, los contenedores de cadáveres no son iguales. Depende de la comunidad en la que estemos, las regulaciones sanitarias a veces varían un poco. Hi ha alguna comunitat que estigui més pro de fomentar el pastoreig que d'altres? Alguna que per vosaltres sigui referent en aquest sentit? Esto no te lo sabría decir porque tendríamos que mirarlo bien, pero por ejemplo, en un pequeño trabajo de campo que hicimos sobre Murcia con otros compañeros de la universidad allí, sí que veíamos que, por ejemplo, todo el tema de la matanza y los permisos que había que pedir para hacer matanza domiciliaria eran mucho más sencillos que en el caso de Cataluña.
O sigui que si ens trobem una cabra ara quan sortim a passejar per aquí pels camins, L'espanteu una mica, que surti del camí. cosa que no hauria fet mai jo. Vale, pues sí. Te l'habries llevat a casa, no? I els gossos lligats, no? Els gossos lligats. Mira, Això perquè és et una facis una cosa- idea, sí. jo havia treballat a Canàries, en una granja, i allà, nosaltres les trèiem un ratet, però després les deixàvem sueltes, les cabres. I és un lloc que està ple de turistes, i a cada rotonda, en vez de veure un carro, veies una cabra, així com un monument a la cabra i no sé què, i després les cabres es creuen la carretera, però per on volien. Jo, si un dia se'm separa una cabra del ramat, segur que acaba venint la policia, saps? Que és el més normal, no passa res, perquè les cabres són prou llestes com per tornar al corral sempre, no tenen cap problema. Es poden despistar, fer uns crits, i després ja diuen, vale, s'han anat, i se'n tornen cap al corral. Hi ha molts llocs que les cabres les deixen sueltes i no passa res, i la gent passa amb el cotxe i si veu una, doncs s'esperen. Aquí, com algú vegi una cabra i tal, bueno, és que és una alarma total. Però bueno, és una cosa molt cultural, saps, també, jo penso que fa temps que no hi ha gaires animals per aquí, i llavors pues, la gent és com que sorprèn molt quan veuen animals. I els pastors que esteu en zones, diguéssim, amb densitat de població important i prop de nuclis urbans importants, noteu el respecte aquest del que estem parlant per part de la gent? Mira, va molt a pobles, va molt a urbanitzacions i va molt. I sí, jo noto com un augment. El que passa que, clar, és un augment del respecte, que la gent, doncs, com que sap que estem allà per fer prevenció d'incendis i tal, però la gent no en té ni idea, no? I la gent, per exemple, deixen anar el gos, veu que el gos ve jugant cap a les cabres, però clar, les cabres, elles no veuen un gos jugant, veuen un lobo que les va matar, no? I la gent, no, si està jugant, ja està jugant, però agafa'l. O, per exemple, hi ha zones d'aquí a Catalunya o d'Espanya que el més normal és portar un mastín, que és un gos de defensa, Sí. és un gos que no el fa servir per pasturar-la, sinó només per defensar-la. Ah, vosaltres. Defensar les cabres. El mastí, vosaltres. El mastí ens defensa Sí, les cabres, exacte. I aquí a nosaltres és impensable portar-lo. Jo me'n deixava un per fer la prova i de seguida què ens va passar? Que el primer gos que va venir bordant, doncs el mastí el va mossegar i clar, això aquí és com un drama, no? En canvi, tu te'n vas a zones potser del Pirineu, llocs que hi ha hagut més tradició de pastors, i jo sé històries de gent que se li ha escapat el gos, el mastín l'ha mossegat, l'ha arribat a matar, han anat a la policia i han denunciat a la persona que portava el gos suelto. No, si és que la culpa és teva. I aquí nosaltres ni ens atrevim a portar mastín perquè és un problema rere l'altre. Llavors som nosaltres els que fem com un treball d'anar a la gent, mira, perdoneu, que si podeu lligar els gossos aquests dies, posem cartellets i tal, i la gent la veritat que bé. El que passa que, clar, hi ha tan poca cultura que has d'avisar moltíssima gent, has d'estar sempre en guàrdia, sempre atent, perquè en qualsevol moment et ve un gos i es lia. Molt bé, moltíssimes gràcies per explicar-nos tot això, Vale. perquè nosaltres que estem en una comarca que encara podem sortir a pasturar com a persones, diguéssim, no, pels camins, està bé que sapiguem aquestes coses. Gràcies, Paula Escribano i Fran Teixidor, per haver vingut al Busquem Respostes a parlar d'aquest documental que avui es veurà a l'Anònims i que esperem que properament puguem veure també a BOTV. Gràcies i fins la propera. Moltes Gràcies a gràcies. tu. Gràcies.